Declaració institucional d'entitats i ens locals sobre la resposta a les situacions de pobresa energètica. Durant els últims 8 anys, els indicadors socioeconòmics referents a les desigualtats i la qualitat de vida de la població han empitjorat a resultes de la crisi econòmica iniciada l'any 2008. En són un clar exemple la pobresa material severa, que ha passat d'un 2,3% el 2008 al 6,7% el 2015, o la taxa d'atur, que se situa en el 15,9% a Catalunya. La crisi econòmica ha fet aflorar les condicionants estructurals que determinen les condicions socials i econòmiques en què la població viu i ha fet augmentar les desigualtats socials. Un dels clars exemples en què s'ha traduït aquest empitjorament de les condicions de vida és l'anomenada pobresa energètica. Un any més, ens apropem a una nova temporada de fred i segueix augmentant el nombre de persones que, a més de no gaudir d'unes condicions de confort adequades a casa, no poden fer front al pagament de les factures d'electricitat, gas i aigua. Des de fa més d'un any, Catalunya disposa de la Llei 24/2015, una normativa impulsada per una iniciativa legislativa popular que incrementa la protecció de les persones davant els talls de subministraments. Si bé des dels serveis d'atenció primària s'han ampliat programes i s'han adoptat nous protocols per evitar els talls, tant els ajuntaments com les entitats han constatat la necessitat de reforçar les actuacions que ataquin les causes de la pobresa energètica: la mala qualitat dels habitatges, l'atur i els baixos ingressos de les unitats de convivència, la disminució de les prestacions socials, el desconeixement de la població a l'hora de gestionar els seus subministraments i l'elevat preu de l'energia. De fet, coneixedors de les necessitats dels veïns i veïnes i de la manca de possibilitats de capgirar la seva situació de permanent dependència, els ajuntaments, com a administració més propera a la ciutadania, i les entitats del tercer sector han hagut d'iniciar la resposta tant a les necessitats immediates com a l'inici de serveis de caràcter més preventiu, acompanyats també d'altres institucions públiques i d'entitats del tercer sector. S'han acabat desplegant mecanismes que van més enllà del pagament de factures a través de recursos propis, sovint sense tenir clars ni la totalitat de recursos existents, ni la legislació a aplicar, ni la reglamentació exacta sobre com procedir. Per tot això, a partir de l'experiència adquirida des de l'àmbit local, constatem que estem davant d'una situació d'urgència social generalitzada a tot el país, que ha de trobar una resposta sòlida i adequada. I arrel de l'experiència adquirida des de l'àmbit local, tant públic com de les entitats que treballen al territori, demanem la màxima implicació de totes les administracions catalanes, les entitats i els col·lectius socials per actuar preventivament contra la pobresa energètica. I reclamem que l'Estat espanyol reguli la protecció dels consumidors vulnerables tal i com li exigeixen les directives europees 2009/72/CE i 2009/73/CE relatives al mercat intern de l'electricitat i el gas, respectivament. Dos, que no es suprimeixi la normativa en favor de la lluita contra la pobresa energètica. 3. Que la Generalitat continuï desplegant els procediments pendents en la matèria, incloent mesures que agilitzin els protocols d'actuació, establint convenis amb les companyies subministradores d'aplicació en tot el territori i assignant els recursos econòmics necessaris que estableix la normativa. 4. Que les empreses subministradores es comprometin a garantir l'accés als subministraments bàsics de tota la població i es corresponsabilitzin en la lluita contra la pobresa energètica, d'acord amb el que estableix la Llei 24/2015. 5.
que les institucions públiques dotin de recursos que facin possible una acció pública preventiva en l'àmbit de la pobresa energètica. 6. Que s'elabori un diagnòstic real de la situació que permeti acotar el perfil socioeconòmic de les persones afectades, millorar la qualitat de les dades primàries sobre pobresa energètica i identificar més detalladament les relacions de causa-efecte per tal d'avançar en el diagnòstic dels agents que treballen directament amb els usuaris. 7. Que s'elabori una estratègia catalana de pobresa energètica que fixi uns objectius mínims a assolir i serveixi de guia per a gestionar la pobresa energètica a tots els nivells d'intervenció, regions, municipis, tercer sector, amb una base comuna. I 8. Que s'ofereixin eines i mecanismes de suport tècnic i assessorament a aquells agents socials que identifiquen i gestionen les situacions de pobresa energètica. Des de l'àmbit local i el tercer sector continuaran donant suport als nostres veïns i veïnes en situació de vulnerabilitat, destinant recursos propis, apoderant usuaris i impulsant iniciatives de suport mutu. No obstant això, la pobresa energètica és una xacra social conseqüència del desenvolupament d'un model constructiu i energètic anòmal que només podrem erradicar si trobem solucions conjuntes. Moltes gràcies i que es faci realitat.